la marginació dels valencians i valencianes en els pressupostos generals de l'Estat 2017. Les Corts Valencianes s'han manifestat de forma reiterada a favor de garantir un nivell d'inversions just per al nostre territori. La reforma de l'Estatut d'Autonomia, aprovada en març de 2011, contempla la introducció d'una clàusula que blinde les inversions d'acord al pes poblacional. Més recentment, les resolucions 22-9 de les Corts del 6 d'octubre de 2015, aprovada per unanimitat, reclama l'execució per part de l'Estat d'unes inversions en infraestructures equiparables, com a mínim, al pes poblacional del País Valencià, compensant, en tot cas, la insuficiència inversora dels últims anys. Per la seva banda, la resolució 918-9, aprovada també per unanimitat en sessió plenària el 22 de febrer de 2017, reitera la necessitat de garantir unes inversions que compensen la insuficiència inversora, reclamant un pla de xoc d'inversions per part del Ministeri de Foment xifrat en almenys 1.200 milions d'euros anuals entre 2017 i 2020 en inversions al nostre territori. Les Corts Valencianes, en una declaració institucional conjunta, han manifestat unànimement el seu més absolut rebuig a les inversions territorialitzades que contempla el projecte de pressupostos de l'Estat per a 2017. La inversió se situa en un 6,9%. I així no només no es compensa la insuficiència inversora dels últims anys, sinó que les inversions tampoc s'ajusten al nostre pes poblacional i suposen una reducció de 290 milions respecte a 2016. Cada valencià i cada valenciana rebran 119 euros per càpita, clarament inferiors als 184 de mitjana en el conjunt de l'Estat i molt lluny de les xifres dels ciutadans i ciutadanes d'altres territoris que rebran de mitjana vora 3 vegades més que els valencians i valencianes. Per tot això, demanem: primer, refermar el contingut de les resolucions aprovades a les Corts i mostrar el seu rebuig als pressupostos generals de l'Estat per manifestar un clar incompliment de la voluntat expressada de forma unànime pels representants del poble valencià. 2. Davant la tramitació parlamentària dels pressupostos generals de l'Estat, el sentit de les resolucions 22 i 918, així com de la reforma de l'Estatut d'Autonomia als diputats i diputades i senadors i senadores triats en circumscripcions valencianes. 3. El Consell de la Generalitat a impulsar les accions necessàries per cohesionar els valencians i valencianes al voltant de l'objectiu d'aconseguir unes inversions justes per al nostre territori. I 4. Convocar alcaldes i alcaldesses, diputats i diputades, senadors i senadores, per una trobada marc de la commemoració del 25 d'abril, Dia de les Corts Valencianes, per traslladar les qüestions abans referides i coordinar accions per revertir aquesta situació injusta. Moltes gràcies.